joves de categoria. Aquesta setmana tornem a tenir dos partits destacats a la segona B. Comencem anant al Narcís Sala de Sant Andreu, on el Sabadell necessitava els punts per anar-se a acostar gaire a la zona perillosa de la classificació. L'objectiu per al Sant Andreu, en canvi, era mantenir-se imbatut. Objectiu complert, Lluís Cervelló? Sí, objectiu acomplert pel Sant Andreu, i això que el Sabadell tenia un ampli suport a la graderia. Molts recordaven la victòria arlequinada de l'any passat al Narcís Sala. Aquest cop, però, no hi va haver sorpresa, si podem dir-ho així, i els quadribarrats ja són a només un punt del líder després d'un altre bon partit a casa. El primer gol va arribar després d'aquesta bona jugada de Mayor, que va rematar Abraham. Era el minut 22. L'empat del Sabadell hauria pogut arribar en aquesta falta que Puigdollers va enviar al travesser. En el refús va marcar Agustín, però li van assenyalar fora de joc. I no es perdin l'acció següent, el Sant Andreu posa ràpid la pilota en moviment i la jugada acabarà, de seguida ho veuran, amb la sortida errònia de De Navas i amb el gol de Queco. El davanter celebra el gol, però llavors s'adona que l'àrbitre havia invalidat la jugada des del principi i li devia tenir jurada Pulido Santana a Queco, que minuts després va caure dins de l'àrea davant de Pellegrí, i el col·legiat no només no va xiular penal, sinó que li va mostrar targeta groga. Encara abans del descans destaquem aquest xut d'Àxel que va desviar Morales. A la segona part, el Sant Andreu tornaria a desplegar tot el seu joc ofensiu i aviat van arribar les oportunitats. Aquesta és de Pere Tarradellas. I al minut 59, el 2-0, obra d'Héctor Bueno a la mitja volta. Era importante después de dos empates consecutivos y además hoy ante un gran rival y ante un rival directo, pues bueno, hemos sido capaces de sacar los 3 puntos, ¿no? Por tanto, muy importante. Això es té de saber estar amb tranquil·litat i es té de saber treballar, i no hi haurà cap problema per sortir de la situació, perquè l'equip està treballant bé, està jugant bé. Sobretot avui hi ha hagut fases que he fet un bon partit, no? La reacció del Sabadell va sortir de les botes de Roberto Morales. Primer va posar a prova els reflexos del porter del Sant Andreu i després va originar la jugada que acabaria amb la caiguda d'Arnal dins de l'àrea. El penal el va transformar Juvenal al minut 79, per bé que en els últims instants el Sant Andreu també va fer mèrits per marcar un tercer gol. I tot seguit saltem al camp del Centenari. L'Espanyol B arriba a aquest partit amb un punt més